Doncs la denunciem i el que posem sobre la taula és el debat i és el compromís per tal de que en tots aquells empresaris que han vulnerat els drets dels treballadors, que els han contractat de manera fraudulenta, se'ls jutgi penalment per frau a la hisenda fiscal i per competència deslleial. De la mateixa manera, aquestes persones, aquests personatges han de retornar cadascun dels calés que han robat a les arques públiques. I finalment, tota aquella persona que estigui vinculada al delicte contra els drets dels treballadors no pot ocupar un càrrec empresarial amb el qual hagi de treballar amb ciutadans i ciutadanes. La performance consta d'una companya que farà de domadora i bueno, representa el capitalisme, representa totes aquelles imatges i situacions que provoquen en aquells més dèbils que al final acabin ficant la mà, aquelles persones amb alts poders i alts accés als calés de tots i totes plegats. I aquesta domadora al final tracta a corruptes confessats com a petits gossos en format de bitllets. És el circ dels corruptes.